Què hi ha? Com esteu? Doncs aquí em teniu. Jo sóc la Rosa Vila, sóc actriu ja des de fa uns 41 anys, vaig comptar l'altre dia, o sigui que ja fa temps que anem per aquest món. I el personatge que faig aquí a la Corona d'Espines és la Salvadora del Miracle. És una dona que és vídua i és la representant d'aquesta noblesa residual dels pobles. És una persona que és molt singular, ja ho veureu, però en aquesta obra en concret està en funció de que és la mare de la pubilla. Ja sabeu que l'obra ens parla d'un acord matrimonial que hi ha entre una noia que prové d'una família rica, que és la meva filla, l'Aurora, té 19 anys, i el promès és un noi jove que no té pares. I l'obra doncs anirà parlant d'aquest acord, amb la dificultat que hi ha per portar-lo a terme, i anirem veient que hi ha moltes coses que estan amagades. Doncs per què és tan important poder recuperar els clàssics, en aquest cas la Corona d'Espines, que és una de les obres més rellevants dintre de la vasta producció dramàtica de Josep Maria de Sagarra? Doncs els clàssics sempre ens ajuden a entendre'ns, a entendre la cultura, la nostra llengua, a conèixer moltes més coses, ens ajuden a reconèixer i a contrastar els valors que existien tant en l'època que va ser escrita, que en aquest cas el 1930, com en l'època que ens explica la ficció. I què ens passa amb els autors, com en aquest cas Sagarra i la Corona d'Espines, que són universals? Que nosaltres, per molt que passi el temps, segueixen parlant-nos del que ens passa als humans. I si hi ha una bona interpretació, com jo crec que procurarem que hi hagi, llavors ens hi veiem reflectits. Diem, ostres, això m'ha passat a mi. El que li passa a aquest personatge a mi m'ha passat a la vida real. I et toca, et remou, i aquesta és la funció també del teatre. Sagarra, penseu que era un autor, va ser el poeta popular per antonomàsia del segle XX, i ell sempre creava un vincle absolutament directe amb l'espectador. I com ho aconseguia? A part d'aquesta bellesa i aquesta sonoritat i aquesta, diria, carnalitat del text, ell ho aconseguia amb un llenguatge molt directe i molt col·loquial. Si pregunteu als vostres avis, si el coneixen, si molta gent de la generació dels vostres avis encara recorden trossos de les obres de Sagarra, se'ls saben de memòria. I quan fos l'obra, i aquell dia ve gent gran, de vegades ho diuen en veu alta. Per què? Perquè entusiasma, perquè parla de les passions humanes, però no en plan telenovel·la, sinó molt ben estructurat. És que et fa, és que entres en el que els està passant als personatges, per tant en la història. És un gran explicador d'històries i toca l'ànima humana. En sap molt. Tot això que us estic explicant del món de Sagarra, clar, en el cas de la Corona d'Espines i tota la producció teatral de Sagarra és en vers, o sigui, és un poema dramàtic, però nosaltres no estem fent poesia, estem fent teatre. Però potser us pot interessar com hem treballat, com hem afrontat el fet que sigui en vers. Doncs bé, això és un procés que sí que té moltes parts que coincideixen amb qualsevol altre treball de l'actor, que és preparar, abans del primer assaig, doncs tu has d'entendre molt bé, és un treball de comprensió, d'anàlisi, de què passa a l'obra i per què, i l'autor et diu el quan i el com i tu has de buscar-hi el per què. Has d'entendre tots els personatges, però bàsicament el teu, i dir, per què és així, per què fa això i per què diu això? Has de fer una bona anàlisi, però en aquest cas, al ser en vers, doncs has de fer un treball addicional, que és, primer, has d'analitzar l'estructura. Sagarra, la Corona d'Espines, ell normalment utilitza
dos tipus d'estructura. Una que és el decasíl·lab, que són els versos de 10 síl·labes, que és quan ell vol fer una argumentació com molt més elevada, una mica més elaborada, no? També. I quan vol tenir una conversa com més directa, com més propera, fa servir l'heptasíl·lab, que és el vers de 7 síl·labes. Amb tot això nosaltres anem assajant, el director ens va corregint, però comencem a veure, ostres, aquesta forma se'ns menja, perquè és que el vers, és que jo ara he de fer aquesta sinalefa. Bé, la forma té un significat, li hem de trobar sentit a la forma, però arriba un moment que la història és la que mana. Res, jo ja veieu que sóc una grupi, com es diu això, una animadora de Segarra, m'encanta, és un personatge que m'ha acompanyat en moments molt, molt decisius de la meva vida, per tant forma part també de la meva biografia, però jo us convidaria a que agafeu un tros de la Corona d'Espines, en aquest cas, estaria bé que fos aquest repertori, però podeu agafar altres obres si les teniu més a mà, i que llegiu en veu alta. Llegiu en veu alta i mireu què us passa a nivell d'energia, què us passa a nivell de quines imatges es creen, què us passa en el vostre cos, en la ressonància de les paraules. Quan dieu, per exemple, injustícia, i on posa injustícia ell, veureu que passen coses. És a dir, només de dir-lo, Segarra, està explicant com surt el sol i com es pon. Proveu-ho. Si voleu, a més, ja per jugar, agafeu un personatge, agafeu un company i feu un trosset de l'escena que vosaltres escolliu. Hi ha un personatge molt divertit, ja us ho he dit abans, que és el Buscall, que és un criat, podeu agafar la Mariagneta, podeu agafar l'Eudald, i experimenteu. I llavors expliqueu què heu sentit, com us ha anat, i veureu la fisicalitat. I en aquest sentit jo trobo que per vosaltres pot ser una experiència vivencial i lúdica també, i us ho passareu bé. Proveu-ho.